va suprimir. Ja us ho explicaré. Indesinenter és un poema fàcil d'entendre, però us diré 4 coses. La música, com la poesia, és un llenguatge. Indesinenter és una cançó de construcció molt rítmica, de cops, foll, trist, circ, mort, mà, temps, fang, mur, vell, cant, crits, foc, cop, ser, prou, vent, tot. La primera part, veieu que en el paper que us han distribuït hi ha 2 parts, un cant derrotista de la condició humana. Són versos que escampen el desànim amb la figura d'un home poruc,